ganes de vacances. I avui farem una cosa molt xula, Maria. Què farem? Un bou. Uns globus. I un quadrat. Quin color és aquest? Color. Quin color és? Molt bé, i la mama ho farà? De color? Groc? Sí? Va. 1, 2. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Mireu, Muffin que Man who xulo. lives on Ole! Que vol, Aripó? No? Segur que no? Farem el globo, mireu. Farem molts globus, Que posis clar aquest verd, Maria. Aquest verd és un globo que té una sorpresa. Què li passa a aquest globo verd? Do you know the Muffin Man who lives Què on li passa a aquest globo verd? És un globo rodó, com el de la mama. Serà un globo així rodó. Aguanta, A veure si aquest verd farà. Mira quin globo verd. Què és? És petit, el podem fer més gros, però què és aquest globo? És de color verd, hi ha un conill. Ai! Ole, el conill! Ole, Maria! Com pots inflar aquest globo de color verd? Sí. Adéu, pipotubes! Adéu, pipotubes! Ajuda'm a enganxar aquest, Maria, vine. No! Vine. Ole, mira. Ole. Aguanta'l. Ja veuràs. Ole, mira. Pipo! Ole, visca! I tant, agafa'l. Ole.